Montcada ha tancat aquest diumenge la tercera setmana de la llengua en un emotiu acte d'homenatge a les pioneres de l'ensenyament en valencià al municipi, un reconeixement necessari a les persones que dècades enrere van apostar per introduir la llengua a les aules quan encara no era un camí fàcil. En este homenatge volem fer un homenatge a la gent que comença l'ensenyament en valencià a Montcada. Eixe és un homenatge crec que molt merescut perquè gràcies a aquests primers passos han fet possible que el valencià estiga on està i ha sigut molt important per a la normalització de la nostra llengua. L'acte ha comptat amb la intervenció d'Alicia Martí Climent, qui ha fet la laudatio repassant el context històric de l'ensenyament en valencià a tota la regió i destacant el paper referent que ha tingut Montcada en la defensa i la promoció de la llengua. Les homenatjades representants del professorat pioner han sigut Mercedes Soriano, Asunción Alonso, Pilar Roca i Josefa Marquès, junt amb representants de les famílies i de l'alumnat que, en el seu moment, també van decidir apostar pel valencià. La nostra gratitud i reconeixement a tots els mestres i pares que han contribuït a dur endavant l'ensenyament en valencià des de fa més de 3 dècades. Un esforç col·lectiu amb molta il·lusió i treball. El seu compromís, dedicació i professionalitat va ser fonamental per garantir un ensenyament de qualitat. Gràcies per tot un esforç conjunt i de col·laboració amb tants bons equips de treball en tots els centres de la localitat amb els que hem compartit junts una vida laboral intensa, de respecte, amistat i també de bons moments. A l'homenatge també s'ha reconegut la tasca d'Escola Valenciana, entitat clau en la dinamització i l'impuls de la llengua arreu de tot el territori. I després un altre homenatge que fem, que ja és més a àmbit de país, és l'Escola Valenciana, que com sabeu és una entitat cívica molt important, que des de que va néixer ha fet moltes accions per promoure el valencià i per tant és un plaer acabar la setmana així. Amb aquest acte i amb l'actuació musical del cantautor Borja Penalba, Montcada posa punt final a una setmana de la llengua que consolida el compromís del municipi amb la cultura i la normalització del valencià.